Com un gran actor trepitjant catifa vermella, el protagonista de La Vetllada, Miquel Mercè i Morera, el Dalí de Valls, abandonava el cinema JCA després d'assistir a l'estrena absoluta del documental que protagonitza. Un treball nascut de l'amistat i en què Carles Cubo, Jordi Sanz i Pep Roig, els seus impulsors, despullen les interioritats d'un personatge que porta més de 30 anys vivint com la reencarnació de Salvador Dalí. Un documental convertit en homenatge a la seva figura. Creiem que és bo fer aquest tipus d'homenatge perquè són personatges que han esdevingut populars, són part de la nostra cultura i, per altra banda, són personatges que potser als llibres d'història no els hi té reservada cap mena de pàgina, no? Els impulsors del projecte asseguren que, tot i centrar-se en un personatge local, el documental té una dimensió universal, ja que a través del Dalí de Valls es posa veu i cara a diferents problemàtiques. És un treball que explica una història personal i moltes històries universals, com és la solitud en la bellesa, com és els artistes no reconeguts i com és l'acceptació o no de la diferència, no? En aquest sentit, el que pot semblar una pel·lícula potser un pèl local, doncs a nosaltres ens agrada perquè explica a través de la figura del Miquel moltes històries molt universals. El documental, produït per La Caseta del Cubo, s'ha elaborat durant els últims 6 anys. S'ha finançat a través d'una campanya de micromecenatge que ha comptat amb la participació de 300 persones. L'audiovisual, d'una hora i quart de durada, es mantindrà a la cartellera del JCA de Valls fins dijous vinent. Hi haurà un passi cada tarda a 3:45 de 8.